Em sembla que em definiria com una persona curiosa, que sempre té ganes d'anar més enllà del que és estrictament necessari o fins i tot convenient. Per això també em sembla bastant evident per mi, perquè he acabat visquent en un país que no és el meu propi, perquè m'atreu tot el que no conec. Potser la intel·ligència, és a dir, em sento bé amb la gent amb qui puc parlar de tot, discutir de tot, no necessàriament que em siguin, diguem, molt pròxim per la manera com pensen, sinó el que aprecio és aquesta capacitat de superar les diferències. No, és difícil, em sembla, perquè jo, com que m'hi dedico una mica a llegir, mirar pel·lícules i tot això, ara em posa en una qüestió excessiva, no? No ho sé, moltes. Aquesta també és una qüestió semblant com l'anterior sobre la pel·lícula. Jo diria que a mi em resulta al revés, em resulta difícil no emocionar-me davant d'una obra d'art qualsevol, i realment puc mirar-me un quadre abstracte o puc mirar-me un paisatge molt tradicional. El que sí que tinc bastant clar és que no s'hi val posar-se davant d'una obra i dir això m'agrada, això no m'agrada, sinó que per qualsevol recepció necessites pensar per què, necessites involucrar-t'hi realment. Això és una qüestió que per mi és molt important perquè he crescut en un país que no era democràtic, a Iugoslàvia, i que era un país molt agradable de viure, però que no era democràtic. Per això em sembla que és potser la cosa més important que tenim entre tots nosaltres de conservar, és la capacitat de la gent de posar-se d'acord com volen viure. Jo vaig tenir molts problemes amb ídols en adolescència perquè m'adonava que tots els meus amics tenien ídols i jo no en tenia, i no escoltava música com escoltaven ells, i no tenia cartells o retrats de cantants guapos a les parets i tot això, i vaig intentar fer-ho, però no va ser possible. Així és que potser la cosa que jo recordo de la meva adolescència que em va impactar més va ser la lectura de Joyce, d'Ulisses, perquè vaig descobrir per primera vegada què podia fer un autor literari, jugar amb els textos antics, amb la modernitat. Em vaig passar un estiu sencer llegint allò i llavors vaig descobrir que probablement seria rara la resta de la meva vida. La meva vida va quedar molt marcada per un fet polític evident, que és que Eslovènia, el 91, va esdevenir un país independent, i el personatge polític que va conduir una mica aquest procés va ser Milan Kučan, llavors president d'Eslovènia, però que ja havia sigut un president del Partit Comunista, i ell va ser el primer que va ser capaç, a l'últim congrés nacional del Partit Comunista, a aixecar-se i dir nosaltres no juguem aquell joc, perquè el que ell volia aconseguir era un país democràtic, no pas nacional, sinó un país democràtic, canviar el sistema. I potser el més admirable en la seva trajectòria és que quan va aconseguir-ho, quan Eslovènia va començar a funcionar com una democràcia parlamentària, es va retirar molt discretament de l'arena política, i potser aquesta també és una lliçó històrica important. Els valors potser són realment aquests que ja els hem destacat una mica al llarg d'aquesta entrevista, la capacitat de comprendre els que són diferents, de tolerar-los, de respectar les diferències, de viure en un món que potser no necessàriament és del tot conegut, sinó que hi has de posar per la teva part per poder-t'hi fer lloc i per poder admetre que hi ha altres possibilitats que no són necessàriament les en les quals tu vas créixer. El catalanisme és un moviment polític, evidentment, d'una llarga trajectòria que intenta aconseguir que Catalunya sigui reconeguda en ple dret dins i fora del seu país. I el que sí potser destacaria també és que té com un punt, una incoherència interna, i és que al moment que Catalunya realment sigui un país conegut deixarà d'existir.
perquè ja no serà necessari. Així és que esperem que un dia arribi.